Aquest solar, situat al costat del cementeri de Santanyí, ha estat habilitat per emmagatzemar-hi tots els arbres tomats per la tempesta de dimarts. Està obert a tots els veïnats d'aquest municipi, però només hi poden dur els pins. D'altra banda, ja han restablert per complet el subministrament elèctric. Avui de matí han continuat amb les feines de neteja i també amb les feines de reparacions per tornar a la normalitat el més aviat possible. Bon dia. La Guàrdia Civil investiga la mort d'un menor d'11 anys en el municipi de Sant Antoni de Portmany. El succés ha passat avui de matí en el domicili familiar, a la barriada de Ses Països. La policia judicial de la Benemèrita intenta aclarir les causes d'aquesta mort. Segons els primers indicis, es tractaria d'un accident. Tot d'una, connectarem en directe amb Sant Antoni per conèixer la darrera hora. Representants de la UNESCO, la Interpol, l'FBI i la Guàrdia Civil es reuniran a Menorca a final de mes en el segon Seminari Internacional de Lluita contra el Tràfic Il·legal de Béns Culturals. Cada any en aquesta illa es produeixen una desena d'espolis en els seus jaciments i moltes de les peces robades es venen després per internet. La platja de Torà a Peguera està triada com a model d'un projecte europeu per avaluar l'impacte ecològic directe dels turistes. Els informadors d'aquesta iniciativa expliquen als banyistes la problemàtica dels residus en llocs tan sensibles. Llosques i microplàstics són els elements més habituals. Aquestes són part de les 3.500 gerres que diumenge que ve durant els pagesos que participaran en la processó de la Beata Santa Margalida. Les han fetes a una olleria de Marratxí i avui ja les duen cap a la vila. Per evitar problemes físics, l'organització demana enguany als pagesos que no s'amaguin les gerres davall les faldes ni tampoc per mig dels cassons.